A sota sí, és la sang Et puc comentar? de Rebeca, que s'acaba tenint el peu els vidres. És tot així. No? Que et comente. I ara ensenyarem el peu, és el peu, el defecte, que d'este. No? I ara hi ha Rebeca que us farà un comentari. A veure, acaben de passar 3 ambulàncies i han passat de mi, però com de la merda, saps? Vaig a perdre un peu, saps? Tota la meva vida. El meu peu, saps? El meu peu és... I el dret. I damunt el dret, saps? No podré competir mai més ni res. Damunt jo que soc... Has agonizat. Vale, va, dona igual. Estic fatal, mira la meva sang. També passa que m'he tallat amb un vidre. No sé com, no? Però bueno. Jo estava jugant. I el meu peu és... I la comisant en persona. Estic fatal. Estic fatal.